ella doncs, té les dones de càrrega, ella és matemàtica, però ha treballat doncs, en el camp de l'astronomia a la tesi doctoral, que si no recordo malament són les tipus de mecàniques de l'eix i després passar als potencials galàctics, en el món de la galàxia. I els ofis de la galàxia, que es parlarà, ella està fent estada postdoctoral a la Universitat de Barcelona, o sigui, doncs, que està doncs, a prop de casa, potser ha passat uns anys a França, bastants anys, no sé com ho veiem, uns anys a França. Sí, de fet, ha travessat els Pirineus unes quantes vegades, en aquest cas. Llavors es parlarà de la galàxia amb un títol doncs, que sembla que això al principi no compta. Tinc cosa a explicar que diu, fa molt temps, en una galàxia molt propera. Doncs esperem, doncs, què va passar en aquesta galàxia tan propera. I us deixo ja amb la Mercè i recordeu doncs, al final, doncs, quan acabi doncs, la seva intervenció, doncs, que tenen el torn de preguntes i ens intentarem moderar una mica el torn de preguntes, però entrar en dintre de la galàxia. Tot ser. Enfocar a una regió del
ben fosca, o sigui, no s'hi diguessin estrelles al cap del de, seu voltant. I van fer una imatge, van fer una exposició, van prendre una imatge. Quan van analitzar la imatge van trobar que aquella regió del cel que avui no, o que amb imatges des d'aquí la Terra no es veia res, de fet es veia tot aquest conjunt de punts de llum. Però és que si ens hi mirem una mica més i fem un zoom en aquesta imatge, aquests no són estrelles. Cada un d'aquests punts lluminosos és una galàxia. Doncs això ens dona una mica la magnitud de lo gran que és l'univers. No estem sols, tenim un munt de galàxies, només mirant en una zona petita, fosca del cel. Després, si anem una mica més a prop, ja sabem que hi ha moltes, anem una mica més a prop, anem a mirar el nostre barri. Nosaltres estem aquí, no és una galàxia, però en tenim d'altres, molt a prop de nosaltres. Tenim, si estiguéssim vivint a l'hemisferi sud, veuríem cada nit els núvols grans i petits de Magallanes. Tenim la sort de veure la galàxia d'Andròmeda, des del nostre latitud, la galàxia del Moliner, i tot d'altres tipus de galàxies que estan al nostre barri. Aquest barri és on diem el grup local de galàxies. Anem fent més un entendre i anem a la nostra galàxia. Aquesta és una imatge que està composada per un munt de fotografies del cel de l'hemisferi sud i el cel de l'hemisferi nord. Fixeu-vos que el sud, aquests dos punts lluminosos, són les dues galàxies que us deia, el gran núvol de Magallanes i el petit núvol de Magallanes. Però ara ens hem de mirar tal com la veiem nosaltres des d'aquí. I és, aquesta és la nostra base, tal com la veiem nosaltres una nit. També som un cel de brillant, avui ens hem continuat. Però tal com veiem la nostra galàxia des de la nostra posició de la Terra. Llavors, això seria el centre de la galàxia, la part més lluminosa, que ara parlarem, el màxim de l'Ordis. Nosaltres estem situats en aquesta zona d'aquí, a uns 26.000 anys llum del centre de la galàxia. I no estem cap al quart, no estem cap al nord, no estem cap al sud, sinó que més o menys en una zona central, a una distància considerable de la ciutat. Després estem anant cap a l'est, cap a l'est. Com ho podem fer per veure la... Això és una mica de tipo. Si us sortiu un dia una nit d'estiu, com la podem reconèixer si la sentirà? O sigui, si a simple vista no la sabem reconèixer. Doncs en una nit d'estiu és la teva més fàcil. Hi ha tres estrelles, que és el triangle d'estiu, que és molt fàcil de reconèixer, perquè són tres estrelles molt brillants que fan un triangle més o menys isòsceles, que són Vega, la constel·lació de Lira, Dené, la constel·lació del Cigne, i Altair, la constel·lació de l'Àguila. Aquestes tres d'aquí serien el teatre de l'estiu. I el cigne, el cos del cigne, et delinia una miqueta l'arc que forma la galàxia. Si trobem el cigne, fem tot l'arc i podrem seguir la galàxia. Això a l'estiu. A l'hivern no se n'havia de més perquè també és fàcil de trobar. Aquest any brillant d'aquí és Sirius, que és un dels tres anys major. Aquí és Orió, aquesta és molt fàcil de reconèixer. I aquesta és la dels mesons, en Càstor i Pols, una de les dues. Doncs al mig, entre Orió i Càstor i Pols, tenim al llarg dels anys major, tenim la llarga d'àrea, un truc especial, després el volem anar a observar. Una imatge també molt espectacular, des de l'hemisferi sud, que som aquí, el gran de Magallanes, la part central de la galàxia, i una des de les nostres latituds, des d'aquí els Pirineus, una nit d'estiu, ben clara, doncs podem fer fotografia. Aquesta part d'aquí més lluminosa, més densa, seria el centre de la galàxia, seria la part més lluminosa, més densa del mig. Quan anem ja una mica més amb què és la nostra galàxia en si, anem a veure com és la nostra galàxia i si té més d'un component o en què s'accepta, si es pot assemblar amb les altres persones. Doncs la nostra gran pregunta, si us hi fixeu, nosaltres, com us he ensenyat abans, on estàvem situats, estem situats a dintre. Per tant, nosaltres no tenim la facilitat de poder veure la galàxia des de fora. Si algú se'n veu des de fora i fem una fotografia com fem amb les altres externes, els núvols de Magallanes o l'Andròmeda, que podem veure perfectament el procés espiral, però com que estem a dintre, ens costa molt més. Tenim un munt d'estrelles
fet la línia de visió. Per tant, aquí hem de fer una mica més de feina. La pregunta és si la nostra s'assembla, per exemple, a la galàxia d'Andròmeda, l'altra veïna, que té un moviment molt allargat, parlem que és el sistema Warra, i les processos espirals, o s'assembla a l'altra veïna, a la Moviment. Segur que les espirals surten des del centre de la galàxia. Són dues galàxies, però de tipus diferents. Com és la nostra? Se n'ha nominat aquestes? Com ho podem fer per descobrir? Doncs el que farem és, anem a mirar part per part. Si ens mirem de costat i ens hi fixem, doncs veiem que volem distingir diferents parts, diferents components de la galàxia. Tenim una part molt brillant que seria cap al centre, però no és un punt esfèric, una circunferència ben clara. Fa com una espècie de quadrat. Doncs aquesta part del quadrat és el que en direm el bulb. Si us facilita la imaginació, imagineu-vos un cacauet dels dos micros, mirant de costat. Fa una espècie de, com d'una creu, mirant de perfil. Després, tenim una part molt fina, molt densa aquí enmig, que és el que en diem el disc prim. Però no està molt ben brillant, sinó que té un cert gruix, aquesta part d'aquí també brillant, però molt menys que aquesta part del disc prim, en diem el disc gruixut. I després les estrelles no s'acaben aquí, no tenim un disc sec en els discos, sinó que tenim estrelles també per sobre i per sota del disc, que és el que en diem l'halo estel·lar. Doncs d'aquí hem d'arribar, o d'aquesta imatge, aquestes són les dades observacions que tenim, hem d'arribar a pensar si és una galàxia espiral normal, com els espirals surten del centre de la galàxia, o és una galàxia barrada, com hi ha aquesta mena de cap a ullet, algo més allargat en el centre de la galàxia, els espirals surten del final de la galàxia. Aquesta és una de les dificultats que tenim per fer d'estar just dintre. Si el nostre sol fos una d'aquestes estrelles de vidal, tindríem molt més fàcil. Aquesta és la llista esquemàtica de la imatge anterior. Teníem el centre galàctic, teníem el bulb, que és inicialment cis-esfèric, per simplificar-ho és cis-esfèric, però realment amb les imatges, després us ensenyarem les imatges reals, o de dades reals, que comencem a creure que no és tan esfèric, sinó que és més quadrat. La distància al centre, el nostre sol estaria aquí, en el quart del disc prim, que seria el pol nord, el pol sud. Aquesta part més blava i barra seria la part del gruixut i la part gris, que és la que ens veiem a l'altre estel·lar. Anem part per part. Anem a veure què en sabem del nucli galàctic. El nucli, el centre de la galàxia, està més o menys situat allà on està l'estrella Sagitari A. És una estrella més o menys... Aquesta és una imatge en ràdio, però és una imatge no visible, seria aquesta estrella d'aquí. I tenim un forat negre, en el centre de la galàxia. És una forma molt brillant i les estrelles al voltant d'aquest forat negre del centre viatgen molt ràpid. Això és en aquesta imatge d'aquí, la passaré un parell de vegades. La majoria de les estrelles, encara no ho sap, es veuran fixes, perquè el més important és la composició d'una imatge darrere de l'altra. La majoria de les estrelles, amb aquest poc temps d'exposició, però n'hi ha d'altres que sí. Veieu? Aquesta part central d'aquí, no passa. Doncs aquestes estrelles que es veuen a 1.500 km per segon, no quilòmetres per segon, quilòmetres per segon, ens indiquen també on pot estar al centre de la galàxia, està al forat negre. El forat negre té una massa de 2 o 3 milions de masses solars, o sigui, és 2 o 3 milions de vegades més massiu que el nostre Sol. Més coses, el bulb. Aquesta part central, que si és esfèrica, si és més com un cacauet, això és... No és una estructura simple, encara serà una de les preguntes que posarem també en la llista de respostes que encara no sembla resposta, però sí que hi ha condicions que ens han ajudat a saber una mica més sobre instruments que s'han llançat a l'espai, amb un satèl·lit
focalitzat a estudiar aquesta part de la galàxia. Doncs una d'elles va ser, va operar durant els finals dels 80 i 90 en el satèl·lit COBE, i es diu, l'instrument es diu Lyra. Bàsicament és un instrument en infraroig. Vale? Per què m'interessa estudiar en infraroig en lloc de l'invisible? Vale? Tal com l'òptic, tal com veiem els nostres ulls. Si us fixeu, al centre de la galàxia hi ha un munt d'estrelles. Està molt bocat, es veu molt brillant. Vale? És com si intentéssim trobar algú al mig, per exemple, de les Rambles de Barcelona o un dia de la tarda, o al mig de la plaça Major el dia de la festa Major. Està tan poblat que és molt difícil distingir una persona de l'altra. Està amagada de la part d'ella, està amagada darrere d'una altra. Vale? Per tant, el visible, a part que també entre nosaltres i al centre de la galàxia hi ha més matèria, que hi ha un punt interestel·lar, això ens dificulta la visió. En canvi, amb l'infraroig, tota aquesta pols i desapareix i puc veure més directament cap a l'altre. Doncs les missions aquestes que ens agrada saber que li passi a algú o que li trobes que descomponent té, que el format té, normalment estan en el. Doncs aquesta és una imatge obtinguda combinant imatges d'aquest instrument, d'aquest llibre, d'infraroig, i fixeu-vos que jo aquí veig com una secció de creu o una component més quadrada. Això en els anys 90, en el 2004 es va llançar un altre satèl·lit, aquest és americà, a l'altre també ho era, que un altre instrument també en infraroig, i aquí ja m'ha donat més informació sobre la part central de la galàxia. Ja em dona com són les corbes de densitat en el centre, en la direcció del bulb, em donen on poden estar situats els nostres espirals, i aquesta composició de fotos, la imatge de fotos, la imatge que està veient en la presentació, la portada, la que dona més informació, també les corbes aquestes en groc i en blanc són les dades obtingudes per aquesta missió de l'estil, per un telescopi en un instrument d'inici. I aquesta d'equivaix és context d'estrelles, no? La part vermella, la part més densa, la part menys densa cap a fora. I aquí ens dona una mica la idea de quina forma té el centre de la massa. Què més? Ens ho tinc cap a fora, ens hem donat el disc. Ara ens distrim. Una de les coses importants de la galàxia és que el disc de la galàxia gira. Està girant amb una certa velocitat, però no gira com un sol elèctric. Quan dic sol elèctric vull dir que no gira com si fos un pal d'una bicicleta. O el pal d'un carro, o un caldeix, o un rat. Sinó que se'm diu que està girant amb una espècie d'una rotació diferencial. Això el que vol dir és que les estrelles que estan més al centre de la galàxia giren més ràpid que les que estan a fora. Llavors, el Sol, si estigués situat aquesta resolució de baix, aquesta és el més senyor, la Molinet, però imagina que estigués situat per aquí, la distància de per aquí, doncs està girant a 220 km per segon, encara que no som lluny, estem girant a uns 220 km per segon. Donem un tomb a la galàxia cada 200 milions d'anys, i la distància al Sol, aquestes són les altres unitats que nosaltres utilitzem habitualment, però són aquests 26.000 milions ai, 26.000 anys lluny. L'edat del nostre Sol, bueno, ja ho veiem, són 4.500 milions d'anys, i la massa de la nostra galàxia, fins a la nostra posició, estem parlant d'hora. Fixeu-vos que ja és que parlar de 1,9, 0, o 10, 10, és difícil d'escriure, i inclús de 10. Normalment utilitzem aquesta notació més científica de 1 i 11 zeros. Això és molt de massa. De totes aquestes dades, d'aquesta informació, us l'he presentat molt poquet, però de la informació que aquestes missions, aquests satèl·lits, els estudis ens han anat informant, doncs podem arribar a deduir que la nostra galàxia té aquesta forma d'aquí. És una foto artística basada en els resultats d'aquest instrument, d'aquesta satèl·lit de Spitzer que es presentava abans. Llavors, la nostra galàxia estaria per aquí, amb aquests 26.000 anys lluny, fins al centre de la galàxia. Mirat des d'aquí,
de dues barres, una que és aquesta d'aquí, que és la que se'n diu barra galàctica, o té com els noms, el grup triaxial, depèn del grup en què estigui treballant, i després té una barra més llarga, que està, no està ben alineada amb l'anterior, i això fa que quan ens mirem des de la nostra posició veiem aquesta mena de creu de quadrat. Després, actualment, es creu que hi ha dos braços espirals, massius, d'estrelles, però n'hi ha d'altres també de gasosos. La nostra galàxia, el material de la galàxia, pot ser sòlid, pot ser estrelles, o està en el seu estat d'evolució, però també pot ser gas. El gas que es pot col·lapsar i formar estrelles a partir d'aquest gas. Actualment, es creu això, però és una altra vegada una de les preguntes que potser dic un parell d'anys sortirà una altra missió i dirà, no, tornem a l'opció de que tenien quatre braços espirals i tres de dos, també hi ha quatre. Què més? Les estrelles, com les podem trobar? Bueno, si mirem al cel, una manera molt tradicional d'agrupar les estrelles mitjançant les constel·lacions, és que, com dic, les més habituals. Ara, aquesta és una manera, però les estrelles de les constel·lacions doncs estan situades en una certa posició del cel, però no vol dir que estiguin lligades entre elles de certa manera. De fet, aquests dibuixos són projeccions en el cel, són dibuixos 2D, no vol dir que estiguin totes a la mateixa distància. Si ens ho miréssim des de fora, si ens ho poséssim en vertical, Orió no té aquesta forma d'un home, sinó que, de fet, si alguna vegada aneu al Museu de la Ciència, abans hi era, hi havia a Barcelona, hi havia Orió, primer tu mires així, cap com ho veiem en el cel, però tu miraves de costat i és que les estrelles estaven a distàncies diferents. Aquesta és una manera de pensar en agrupacions d'estrelles, però estic pensant en una altra. Les estrelles estan trobades formant agrupacions que normalment neixen del mateix núvol. Però això que us deia abans, una dels components en la galàxia, no només en la nostra, en les galàxies en general, és que estan formades per gas. El gas es pot arribar a col·lapsar i d'allà surten, neixen les estrelles, una explosió de gas. Doncs no només en neix una, en poden néixer moltes d'elles. Llavors formen aquest tipus d'agrupacions estel·lars. I poden viatjar juntes dintre la galàxia molt temps, poden molts anys. Doncs podem parlar de dos tipus d'agrupacions, les associacions estel·lars o els cúmuls d'estrelles. I després dintre dels cúmuls d'estrelles també en tenim de dos tipus més. Les associacions estel·lars estem parlant de desenes de membres d'estrelles, però que no tenen cap lligam gravitatori. Nosaltres estem vivint aquí a la Terra i una de les forces que ens uneix a la Terra és la força de la gravetat. Doncs el mateix els hi passa a les estrelles i dintre les estel·lars. Doncs aquestes d'aquí no tenen cap lligam gravitatori, són molt joves, només es troben a les braços espirals de la galàxia, com que són molt joves encara i tenen molt gas, molt de pols, i pot ser que n'hi hagi moltes a dintre, encara podríem trobar aquest altre tipus de relacions estel·lars, que són els cúmuls. Els cúmuls. Els cúmuls són aquestes sí, a provocacions d'estrelles que estan vinculades gravitatòriament. Una estan prou pròximes a l'altra que sent la força de reacció de la veïna. Llavors en tenim de dos tipus, els cúmuls globulars i els cúmuls horaris. Aquestes estrelles ens donen molta informació. Si estudia aquesta llegenda que es dedica a estudiar cúmuls horaris, cúmuls globulars, perquè ens donen molta informació de la junta de la galàxia, la velocitat de les estrelles, la distància, quina velocitat porten. Amb la seva distància, per exemple, podem saber la seva dimensió. Comparant cúmuls de diferents edats, podem saber com han anat evolucionant aquestes estrelles dintre de la galàxia, dintre de la seva vida. Un dels cúmuls espectaculars que es veu ara, i està molt a prop d'Orió, és el cúmul de les Plèiades. Els cúmuls de la diferència entre els cúmuls oberts i els cúmuls globulars és on es troben. Els cúmuls oberts es troben en el disc de la galàxia, per tant, aquesta part més brillant, ben fina, que està al pla de la galàxia,
i els plombos molt grans estan a l'halo, fora del disc de la galàxia. Just aquelles estrelles que estan dins de la galàxia, però fora del pla del disc. Doncs, aquest és un cúmul obert, i veureu que en les imatges és molt fàcil distingir-los, quin és un cúmul obert i quin és un cúmul globular. Aquest és el M45, es veu inclús a simple vista des de l'Ella. L'Ella està al costat de Barcelona, amb tota la contaminació lumínica que hi ha, i l'altre dia l'he veu a simple vista. És molt brillant, és molt espectacular. Està format per objectes joves, tenen una edat entre 10 i 1 milió i 1 milió d'anys. No està molt lluny, està tan a prop del nostre Sol, i està format normalment per entre 100 i 1000 estrelles. Aquests dos d'aquí també són dos cúmuls oberts, són M46 i M47. Aquest és M39, que són l'espectacularitat. Podem comptar el nombre d'estrelles que pertanyen al cúmul. Aquest és un altre, NGC 290, un altre, aquest és el NGC 3293. I ara fixeu la diferència entre el cúmul de les Plèiades, M45, amb aquest d'aquí. Podem arribar a comptar les estrelles d'aquest cúmul? Pràcticament impossible, n'hi ha milions. Doncs aquesta és la pràctica diferència entre un cúmul obert i un cúmul globular. Primer, la posició, aquest és un cúmul globular, no està al disc de la galàxia, no hem de mirar a la galàxia, sinó que hem de mirar per sobre o per sota, està al lado, i té moltíssimes estrelles i són velles. Les altres, pràcticament, és com si haguessin de néixer, aquestes són velles, han evolucionat molt la seva vida. I els cúmuls globulars, pràcticament, són esferes. Estan agrupades amb esferes, n'hi ha tantes, tan denses, que no es poden comptar. Aquí segons estem parlant de 100.000 o 1 milió d'estrelles dintre d'un d'aquests punts. Aquesta és la imatge de M15 des d'aquí la Terra, és un telescopi que no podem observar des d'aquí fora. Aquesta és la imatge del Hubble, del telescopi satèl·lic que està orbitant, i només una extensió d'aquesta part central d'aquí, que tot i així fent un zoom és impossible comptar amb un de les estrelles. Aquest també és molt espectacular, que ja podem veure, és M13, també està en el cel d'hivern. I ara aquí arriba la part de... Bé, hem vist que la galàxia, hem vist que no estem sols, hem vist que estem en un barri que es diu el grup local, tenim els núvols de Magallanes, tenim Andròmeda, tenim la Molina de Mateu ben a prop. L'altra cosa que sabem de la galàxia és que té el centre i té un forat negre. Aquella part esfèrica i lluminosa no és ben esfèrica, sinó que és la composició, és un bulb, és la composició de dues barres, com això és el que diuen els últims estudis. Hi ha uns braços espirals i podríem classificar la nostra galàxia com una galàxia espiral barrada. Seria com la de M31 més com la del Molina. I llavors hem parlat del centre, hem parlat del grup, hem parlat del disc, que si es gira d'una manera diferencial, que si les estrelles del centre es donen més ràpid que les estrelles de cap enfora. Hem parlat del disc dels cúmuls, que són cúmuls oberts que estan en el disc de la galàxia, aquests cúmuls globulars que estan en l'halo, són estrelles que podem veure, però ara ve una altra pregunta, hi ha alguna cosa més? I la cosa més va sorgir d'intentar calcular la corba de rotació de la nostra galàxia. Què és la corba de rotació? Com que la velocitat de les estrelles en el disc, i aquí ve la part una mica més tècnica de la xerrada, però jo crec que és prou interessant, per més podreu sortir dient, hem descobert la matèria fosca. Doncs aquesta és la manera que els científics van descobrir la matèria fosca. Van agafar i van dir, bueno, doncs des del centre de la galàxia cap al fora, vaig calcular quina és la velocitat que hi ha les estrelles. Jo sé que com que és un disc que no es fixa, que té diferència, per rotació diferencial, les estrelles al centre van més ràpid que cap al fora,
Doncs anem a calcular aquesta velocitat. Llavors, per calcular què fem? Anem a veure quines són les equacions del moviment d'aquestes estrelles. He de mirar quines forces actuen sobre aquestes estrelles. La primera força és la que tots coneixem, la que es lliga aquí, la força de la gravetat. Llei de gravitació universal. I l'altra força és la força per el fet que l'estrella està girant. És el que en diem la força o l'acceleració centrípeta. Si igualem, aquestes dues forces s'han de compensar. Doncs igualem aquestes dues expressions. I aquesta és la fórmula de Coulomb. És aquesta fórmula. La part de l'esquerra és la llei de gravitació universal. La constant de gravitació universal, la massa de la galàxia, perquè depèn de en quina posició estigui del centre, doncs dependrà de la posició. La massa petita, que veurem, seria com la força del cos estrella, seria la força de l'estrella, i dividida per la distància al centre, en quant a llei de gravitació universal. A la banda dreta, la força centrípeta és igual a la massa, a la velocitat que porta aquella estrella al quadrat, i dividit per la distància que té al centre de la casa. Si igualem aquestes dues expressions, intento aïllar la velocitat, perquè us sabem quina velocitat gira aquella estrella, acabo amb aquesta expressió. Això és la raó quadrada de la constant de gravitació universal per la massa i dividit per la massa. És a dir, les dues coses que depenen de la distància són la massa i el radi, la distància de la massa. Doncs aquesta és la mateixa expressió que teníem abans. Per tant, anem a fer el viatge, anem des del centre de la galàxia cap a fora, anem a veure quina velocitat tindria una estrella en aquella posició, en una certa posició, a mesura que anem vaig imaginant de la galàxia. Doncs a mesura que anem a imaginar de la galàxia, del centre de la galàxia, la massa, jo puc mirar la galàxia com si fos una estrella en tres dimensions, o puc mirar la galàxia com si fos el disc, només el disc, la part més dens, la part més lluminosa. La massa, si estic mirant la galàxia com si fos una esfera de densitat uniforme, imagina't-nos en el cas hipotètic que les estrelles estan distribuïdes de manera uniformement sobre l'esfera, la massa depèn del radi d'una manera de radial cub. Si disminueix una dimensió, si només m'ho miro en el pla del disc, llavors depèn de radial quadrat. Per tant, imagineu-vos que estic amb aquesta fórmula d'aquí, a dalt és com si tingués un radial cub o radial quadrat, i a baix només hi tinc una de les erres. Per tant, què passarà? Jo em vaig marxant i qui guanyarà? Guanyarà el moderador. La velocitat anirà creixent. Fins que arribarà un moment que això creix molt lentament i arribarà un moment que es mantindrà constant. La massa es compensarà amb la distància i arribaré a un punt constant. I després què hauria de passar? Fixeu-vos que estic parlant de la massa de la galàxia. Arribarà un punt que la galàxia se m'acaba i ja no tindré més massa que giri en aquell moment. Per tant, la massa es mantindrà constant i la velocitat de què dependrà aquesta és constant, per tant, hauria de disminuir en punts de l'altre. És a dir, que la gràfica que hauria de tenir és la gràfica de què creixo, la velocitat creix, arriba un moment que es compensa amb la distància i després la massa de la galàxia he apuntat al final i la velocitat hauria de disminuir. Però aquí ve el fet. Què diuen les observacions? La gent que s'ha dedicat a fer aquests estudis, a calcular aquestes velocitats, en treu una gràfica d'aquest tipus. Aquí la velocitat no disminueix, se manté constant. El rotllo. Poden passar dues coses. Una de dues. O la massa de la galàxia no s'acaba i la vaig mantenint constant a partir d'un punt que em mantén constant, o aquesta fórmula que hem fet servir de llei de Newton no funciona. Doncs aquí hi ha les dues teories, les dues grans línies d'investigació sobre la matèria fosca. Diuen que sí, que se la creu, que hi ha matèria fosca, necessiteu una certa matèria que no ve, quan arriba al final de la galàxia
i la massa que jo veig de les estrelles juntes se m'ha acabat, però les estrelles no disminueixen, o una estrella a la distància no disminueix la velocitat. I diu, bueno, pues no ho veig, és que hi ha alguna que no veig, però que sí que fa que aquí hi hagi una velocitat que no disminueix. Doncs, la matejo, li dic matèria. O l'altra línia d'investigació que jo si no ho veig, no m'ho crec, i és les equacions que es fan servir, la llei de Newton que es fan servir, doncs no està bé. La llei de Newton pot funcionar molt bé aquí a la Terra, sistema solar, al voltant de la Terra, però més enllà, per estudiar la dinàmica o la cinemàtica d'una galàxia, no en tinc prou i l'he de canviar. Bueno, doncs aquestes són les dues línies, els que parlen de la matèria fosca i els que parlen de potser la llei de Newton no val a distàncies tan grans com l'escala de nosaltres. Doncs... hi ha hagut... de dintre de la línia d'aquesta gent que diu que sí, que hi ha matèria fosca, sabes? Hi ha estudis, de fet s'ha aprovat una missió ara que es dedica a buscar com són aquestes partícules de matèria fosca, i després, a part de la gent que es dedica a buscar-la internacionalment, hi ha la gent que es dedica a veure quins efectes tindrien a la nostra galàxia si hi hagués matèria fosca. Doncs s'han fet simulacions que s'han corregut en grans supercomputadors, tipus el Mare Nostrum que tenim a Barcelona. Aquesta és una de les últimes que hem tret, és la simulació Millennium 2, fa uns anys vam treure la primera, aquesta és més moderna, té molta més resolució. Estan simulant, perquè jo ho he pensat, 10.000 milions de partícules només de matèria fosca, i estan estudiant sota la llei de gravetat, sota la llei de Newton, quin és el moviment, com s'agrupen, com se senten atretes una per l'altra. Aquest és el resultat d'aquesta simulació. Cada nucli brillant, els colors és com més blanc, més dens, més brillant, com més brillant, no perquè són partícules de matèria fosca, no les veiem, però per dibuixar-les, com més blanc i blau és més dens, més massiu són aquelles partícules, i com més vermell o més negre, doncs són més massius. Cada nucli d'aquests, tant com d'aquests punts brillants, podríem envoltar una galàxia de veritat, una nostra. Estem dient que la nostra galàxia, a part de la part visible que nosaltres posem fins a abans, té una part no visible, que és molt més gran i molt més massiva. Doncs cadascuna d'aquests punts brillants d'aquí podria tenir una galàxia en el seu interior. Imagineu-vos, no sé això, estic parlant d'escales de l'univers, que no estic a compte d'aquests, podria ser una d'aquelles galàxies que us ensenyava el Hubble al començament. Corre una simulació així, però ja ho creu a nosaltres que no és qüestions de segons en el vostre portàtil, o un grup, o ni amb dos o tres ordenadors. Estem parlant que això es fa amb grans centres de supercomputació, amb un munt d'ordenadors i un munt de drones de CPU. Això és una mica la part que sabem de la galàxia, no sé com ho sabem més coses, però una mica de pinzellada més important o més material que crec que us podria interessar més, però queden moltes coses per respondre. Una de les coses és el que us deia abans, quants braços espirals hi ha. Ara sempre veuen que n'hi ha dos, però hi ha gent que continua buscant quatre. D'aquests dos o quatre, on estan? Estem nosaltres lluny o prop d'aquests braços, es creu que estem relativament a prop del braç de Perseu, tenim just darrere nostre, però no ha arribat a dir, doncs està a tants anys llum, està a tants quilopascals. I té aquest angle d'enrotllament. Tots aquests petits detalls, hi ha gent que està treballant, el tema del bulb, hi ha una barra, hi ha dues barres. Aquesta segona barra llarga que us presentava es va descobrir a menys de 10 anys. I hi ha gent que sí, que hi la veu, que està allà, però hi ha gent que diu no, això no ho veu. Això és un error dels teus càlculs o de les teves observacions, no estàs considerant alguna cosa. Aquestes barres estan dintre d'un disc, per tant també estan girant. Giren a la mateixa velocitat d'un disc o es comporten diferent d'un disc?
les galàxies externes sí que s'ha observat que les barres sí que giren com si fos un sol d'entreix, com si fos un cegar que gire, ¿vale? Però a quina velocitat giren? Hi ha galàxies externes que poden girar molt ràpid, n'hi ha que poden girar molt poc a poc, i la nostra, doncs encara no se sap. El de simulacions aquestes de matèria fosca, totes aquestes, aquesta anterior, estan simulant com l'univers i cada un d'aquests puntets pot ser una galàxia. Però i dins de la nostra galàxia, com ens afecta la matèria fosca aquella? És molt massiva, és molt massiva. Aquest puntet és un puntet esferoidal, és una esfera o és allargat? Està aixecat per algun dels pols? Quina forma té? No ho sabem. Com podem saber més? Doncs aquí ens ajudem a l'instrumentació. Les observacions, a part dels estudis teòrics, sobre la gent com jo que ens dediquem a treballar amb l'ordenador, fer models, a veure com es poden ajustar a les observacions, però necessitem observacions, ¿vale? Per poder comparar totes les nostres teories. Doncs els telescopis són els que ens ajuden a saber més. Aquests són alguns dels telescopis que tenim als Emigracions de Pampas, per aquí a Xile, per aquí a Xile. Aquests són els telescopis espacials que tenim avui en dia, que tenim aquí per dones al Hubble, que us ensenyava abans. I n'hi ha d'altres que s'estan preparant ja per passar més. I un d'ells, el que us volia presentar, que estem treballant en el grup de Barcelona, és Gaia. Gaia és aquest d'aquí i ara us volia parlar en dos minuts. Gaia observarà en el visible. No és infraroig. Serà en el visible. I la idea de Gaia, perquè és en aquesta forma, és fer un estudi de la nostra galàxia. Es va aprovar aquesta missió de l'Agència Europea Espacial, no és la NASA, no és americana, és feta a casa nostra, és europea. Es va aprovar el 2001. En aquests moments està en fase de construcció, us ensenyem un parell de fotografies, acabat de dissenyar, totes les coses de construir perfectament, i està previst que es llanci en la primavera del 2003. Es llançarà, doncs no sé si ho vau veure fa 15 dies, que van llançar els dos satèl·lits de Galileu, els dos primers que formaran aquests satèl·lits de navegació. Doncs es llançarà amb el mateix tipus de llançador, que és el mateix lloc que el Galileu, és un sòlid fregat des de la Guaiana Francesa. Durarà 5 anys, tardarà uns 6 mesos en arribar al seu punt on desenvolupa l'operatiu, i a partir de llavors ja començarà a fer observacions. Durarà 5 anys i amb la possible extensió de 2 anys més, que funcioni bé. Des de pràcticament el primer moment que sigui operatiu enviarà dades a Terra i les començarem a analitzar. Les dades enviaran a 3 llocs, un és a Madrid, a Madrid hi ha una seu de l'ESA, l'altre és a Xile, i em sembla que hi ha un altre per a Austràlia, que també van dir que les estaven per acabar de dir que està les 24 hores del dia en contacte amb el CERN. Llavors, està situat a uns 1,5 milions de quilòmetres de la Terra, a la direcció oposada al Sol. És interessant perquè si voleu observar la galàxia no només fem que el Sol ens enlluerni. Després, de fet, és un satèl·lit que va girant, ho és el que és aquest d'aquí, està a 50 graus de l'angle de neix amb el Sol, i tindrà dos telescopis. Té dos miralls principals, té dues línies de visió. Va girant així, i aquí tinc un mirall i aquí tinc un altre mirall. Vol dir que l'estrella, una mateixa estrella, la mira ben dues vegades en poc temps. La idea d'aquesta missió és fer un estudi, aquí en principi és 3D, però la idea és fer-ho de 6 dimensions. Vull les 3 posicions, vull les 3 coordenades de posicions d'una estrella, i a més vull saber amb quina velocitat està girant. Per tant, és saber també les 3 coordenades dels components de l'autovelocitat. Per tant, mesurarà 1.000 milions d'estrelles de la galàxia. Això, encara que sembli molt, és només un 1% de la galàxia, però és la missió que mai ha estudiat tantes estrelles. Sempre es parlava de 5.000 estrelles, de 5.000 estrelles, però mai s'ha parlat de 5.000 milions d'estrelles. Tindrem posicions, tindrem velocitats i tindrem una precisió que mai s'havia estat refusada. Això són els segons d'arc de cel, la precisió segons d'arc de cel que tenim amb altres missions, la més actual
que tenim fins ara és el de Parco, doncs Gaia estarà a Cibas, en parlant de, bueno, és que de desenes de milions d'exercicions. A part de la nostra galàxia, el que intentarem veure és detectarà un gos d'alès, detectarà la corba de rotació cap en fora, és a dir, podrem determinar ben bé quina massa de matèria de fosca necessitem per fer la corba de rotació del quadri, podrem observar planetes extrasolars, podrem mesurar la velocitat dels satèl·lits de les galàxies veïnes i, molt més enllà, podrem observar estrelles de Mago. La part interior, fixeu-vos, el desavantatge de Gaia és la part del bulb i del centre de la galàxia pel fet de ser en òptic. No és un infraroig, però tenim molta més informació. A més, la part de l'entorn solar, tota aquesta part d'aquí, sí que l'estudiarem molt bé. A part, el que us deia, no només la galàxia, sinó també les estrelles, asteroides del sistema solar, planetes fora del sistema solar, física fonamental, matèria fosca. I aquesta és una mica la forma de satèl·lit. El que té un tor té dos mirades principals, que el tor va girant així, i té una sèrie de mirades secundaris que fa que la llum de l'estrella vagi a parar amb aquest plafó pal on hi ha, no sé, estem parlant de 100 càmeres fotogràfiques, CCDs. Ja està bé. Doncs, com que durarà 5 anys, veurem una estrella una mitjana de 70 vegades. Tot i que hi haurà regions del cel, això no pot ser galàctic, sinó pot ser subgalàctic, seria el pla de l'estrella de la galàxia que hi hauríem vist, doncs hi ha regions del cel que hi ha estrelles que observarem més de 200 vegades, per tant això ens permet aquesta precisió, perquè podem corregir molt de tot. Aquest és el torn on hi van instal·lats els miralls. Aquesta és l'estructura del plafó que on hi ha cada un d'aquests forats hi haurà una càmera CCD. Aquests són els panells solars que es desplegaran per fer rebre energia del sol. Aquesta, en fet, aquestes fotografies són més antigues, són com 40 anys. Això està com estan ensamblat en el satèl·lit. Aquest és el tor, els miralls principals, el plafó cal i els panells solars estan ja desplegats aquí. Però aquestes són imatges ja d'aquest estiu. Aquest és un dels miralls secundaris, aquest és un dels miralls principals, ja està fet, està festejat. El pla vocal i els CCDs ja hi ha totes les CCDs, o sigui, està tot bastant preparat. Ha passat ja, aquest és el tor, on hi anem posant tots els miralls. Ha passat ja uns testos bàsics de vibracions, un satèl·lit que està llançat per un llançador. Ha de patir un munt de vibracions per fer de llançar, creuar l'atmosfera i entrar en l'òrbita. Necessitem que la instrumentació que hi posem no es trenqui, o sigui, necessitem que aquest, on aniran els miralls, principals, doncs aguanti la vibració del llançament. Doncs aquest és un test que van fer, no fa gaire, que estiu també, i fixeu-vos, la patacada que li van fer simulant el llançament del satèl·lit. Si una d'aquestes juntures o un d'aquestes això feta, és que engarraria una missió o un munt. Doncs això ho va passar molt bé, va passar el test. Si fixeu-vos que començava molt poc, però cada vegada la vibració augmenta. I ara sí que hi estic. Volia acabar amb un vídeo que vam fer aquest estiu amb el Vic, amb el company, aquí als Pirineus, una mica per ensenyar-vos per què ens apassiona tant l'astronomia, per què ens agrada tant, per què ens dediquem. I observeu i... són petits vídeos, un darrere l'altre, on cada un dels vídeos és una imatge de la càmera cada, no sé, cada cert temps, saps? Llavors, en un programa, les posen ajuntant i creant.
Preguntes? No faré preguntes, sinó que ho vulguis pitjor. Sí, no faré així. A veure si el... Si el... Alguna pregunta a l'estat? Aixeca una pregunta, sí, però... Digues. Per exemple, l'estrella del Sol, si no està, no la galàxia? No. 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 És massa lluny. El que abans ens passarà és que l'estrella del Sol es pot fer una jornada, perquè va ser una galàxia. Cada galàxia té un forat negre, no? Moltes. La part central, la part més massiva, la part més brillant i a vegades hi ha combinacions de fotos per l'Ebre i de l'Alfa i moltes són per l'Alfa. Vull conviure tant personatge que per l'Alfa. Les últimes treballes de la física quàntica, Tir, perquè... Bueno, aquesta és una gran pregunta. Si realment... A veure, hi ha gent que dirà sí, sí, s'ha trobat, o sigui, aquestes treballes de física quàntica són reals i per això ho hem publicat. Hi ha molts astrònoms astrofísics que no ens ho acabem de creure. Perquè la idea, doncs, la manera que ho fan és llancen partícules, però no enganxen una, només enganxen una. En aquella partícula, aquella mesura té un error. Quan poses el retratge en un marge, no sé què, té un error. Llavors, el que fan és una mitjana. Hi ha algunes partícules que sí que els ja s'hi més ràpid, però els tenen un i l'altre. Quan fas la mitjana, doncs et surt que són... que la partícula ha arribat més a poc a poc a la versió de les de aquí, les de aquí arriba un parell per sobre, les de aquí van saltar les cireres a l'arca. Moltes gent, molts però som escèptics, precisament per primera, perquè tota mesura, tot això, o sigui, qualsevol cosa que posem del cert té la mesura, té el valor i l'error associat. Sempre s'ha de jugar amb l'error que comença a la mesura. I l'altre, és que les conseqüències, no? Si només fet que la corda reflexiona un quadre, la gent inventa una matèria fosca o posa en dubte la llei de gravitació de Newton, doncs més o menys les conseqüències que pot tenir que trobem partícules que van més ràpid per l'estat de Newton. Ens hem de plantejar una altra la teoria des del començament com s'ha de fer. Bueno, més preguntes? La nostra galàxia és fruit de col·lisió d'alguna altra galàxia té la, diria que té la probabilitat. Més enllà, pot ser que algun dia els núvols de Magallanes acabin col·lapsant amb nosaltres, això sí que té moltes possibilitats, perquè estem molt a prop, i ara la idea de les idees de Gaia és estudiar el moviment d'aquestes dues galàxies cap on van i fer una mica de predicció. I l'altra cosa és que fixa't en aquestes simulacions que hi ha un munt d'alos de matèria fosca, els alos interaccionen, es xoquen d'allà se'n forma un altre o sense parar en un forment d'or, llavors pot passar moltes coses. Tenim suficients galàxies al nostre voltant per haver sigut un font d'un xoc de galàxies o les galàxies que en tenim suficient lluny perquè nosaltres absorbirem galàxies.
tenim la dada i... Jo diria que és que la dada és per aquí també tots els models són simètrics, o sigui, també he sentit que hi ha que sortir una cosa simètrica. Després, el número de les esquerres, que ens estem sempre parlant de París, o sigui, no es poden, no estan sortint dades perquè podem pensar que té un imprès de les esquerres, o sigui, que es poden poden sortir un poc les esquerres, la seva posició, o sigui, és que sí, ho crec. Ja m'ha ajudat perquè realment hi ha una diferència d'intensitat important en aquella programa de l'altre de proporcions. O sigui, d'una banda, a la proporció del sol tenies un color verd, a l'altra banda tenies un color blau. I és asimètric. Ah, sí, no, no, no. A la vista de la proporció és asimètric. És que és una cosa justa de les dades. El nombre d'estrelles de la galàxia... Si estem parlant que gairebé observarà 1.000.000.000%, encara estan buscant una partícula de X, la trobaran o no la trobaran. Això, doncs,